Bueno, anem a fer la recepta d'esclata-sangs amb sobrassada. No té res del típic maridatge amb all i julivert, però té la particularitat menorquina que tradicionalment, des del segle XVIII, es feia amb sobrassada. Ho podem fer, si volem, si volem el caliu, com tots els bolets que queden fantàstics, els podem fer al forn, però es pot fer també amb paella, que poder és com més ràpid i més senzill. El que farem primer de tot serà escalfar la paella amb molt poc oli, perquè ja ens assuarà la sobrassada, ens deixarà anar el seu greix, que realment és el que ens interessa, tot l'oli que assuarà la sobrassada. Ja tenim la sobrassada que ha suat, tot l'oli, tot el greix, i ara el que farem perquè els esclata-sangs es puguin empapar bé d'aquest gust és colar-ho. I amb aquest oli és on farem els esclata-sangs. En cas que ho féssim al forn seria el mateix, tiraríem aquest oli per sobre els esclata-sangs. Bueno, tenim una mica avançat això la cocció. És el moment de salar. Que acabin de suar bé. És el moment de l'imprescindible all i julivert. Bueno, quan els teniu al punt que us agradi a vosaltres, més o menys fets, a mi no m'agraden molt fets, i tireu les engrunes de sobrassada per sobre. Hi ha gent que també tira formatge de molt ratllat, sec, també. Realment això queda bé amb molts bolets, es pot fer amb gírgoles, amb apagallums, amb carlets, amb llanegues, però bueno, el més típic és amb esclata-sangs. Doncs bé, ja ens ho podem menjar. Podem posar al plat, i el que és molt interessant és que tot aquest suquet que ha quedat aquí el tirem per sobre dels bolets, i que després hi suquem molt pa, això també.